soc Joan i estem així a Canor, a la partida de Canor, que antigament així els àrabs feien carxofes. De fet, es deia Canaor, que vol dir terra de carxoferes. És una terra Canor, on estem ara, d'on naix este vi, l'estudi. És un vi que fem en Giró, un bancal que tenim ahí baix, i això són ceps de moscatells. Farà molts anys que farem bancals de vi, en un poc la filosofia de conservar i disfrutar un poc dels bancals que totes les famílies nostres guardaven per a fer-se una bota de vi a casa. I en aquesta filosofia nosaltres farem una associació de viticultors, de bodegueros, de selleristes, de gent que treballava al bancal en la única i exclusiva visió de fer una bota de vi que fora el vi que per a nosaltres millor representara el trasunte que fa l'ésser humà entre la terra i el cel. És a dir, situar-nos al nivell de la terra per a comprendre la terra i entendre com les rels poden arrelar en un terreny com això, que antigament era una mar molt fonda, diguem. La meteorització d'esta terra, si mireu, és algo molt interessant perquè és algo molt antic i totes aquestes qüestions són les que volíem traslladar i traslladem a les nostres ampolles de vi. I poc més.